El Nàstic no coneix la derrota com a anfitrió. Bàsic per interpretar una classificació de la segona B que el col·loca al capdavant amb 4 punts de diferència respecte als adversaris que quedarien fora del primer tall per pujar. Lluny de Tarragona, però, els registres de Toni Saligrat són molt diferents. En una taula de visitants, el Nàstic seria candidat al descens. És cert, això sí, que ha acumulat menys desplaçaments que la majoria de rivals. També que no n'ha guanyat cap amb una ensopegada contra el Barça B i amb taules davant el Prat, el Lleida Esportiu i l'Espanyol B. La revàlida, diumenge a Badalona. Crec que l'equip, a pas de les setmanes, doncs es va veient un equip encara molt millor, no? Jo crec que encara hi ha marge de millora, aquest és el camí. Ens espera una segona volta molt difícil, perquè juguem molts partits fora de casa i menys a casa, no? I després partits en camps de gespa artificial, on l'equip encara no ha aconseguit guanyar. Encara hi ha racons foscos, i especialment al darrere. Els dubtes sobre l'estabilitat defensiva de Pablo Albarrán són públics, i Saligrat el va canviar l'altre dia al descans, preocupat per si protagonitzava la quarta expulsió del curs. Els gols es diversifiquen, és cert, tant com que els puntes no destaquen en la faceta materialitzadora. La porteria, mentrestant, vol estabilitzar-se amb l'arribada de Suárez. Detalls amb els que hem de controlar, perquè se'ns han escapat punts que a dia d'avui tindríem un marge d'error molt més gran, que a dia d'avui no ens ho podem permetre. Jo crec que si corregim aquests petits detalls, errors individuals, faltes de concentració, jo crec que estem davant d'un dels favorits de la categoria. El Badalona Nàstic jugarà diumenge a les 12 del migdia i contra, curiosament, el pitjor local de la temporada.